Hola, benvinguts. La segona pel·lícula que presentarem en aquesta segona edició del cicle Barcelona en moviment sota el títol Barcelona i el cinema criminal és Fata Morgana, la primera obra en solitari de Vicent Aranda realitzada entre 1965 i 1966. L'obra es pot incloure en el que s'anomena Escola de Barcelona, terme que engloba una sèrie de pel·lícules filmades a Barcelona des de principis dels 60 fins a mitjans dels 70, íntimament lligada amb l'Agost Divin i amb influències de la Nouvelle Vague francesa. Fata Morgana és una pel·lícula que es situa al límit del thriller amb caire surrealista o de ciència-ficció, fins i tot distòpic, en podríem dir ara, i, per què no, conté també alguns elements de cinema negre. El que sabem per la sinopsi de la història és la següent. Hi ha un assassí i sota aquesta amenaça de l'assassí tothom està fugint de la ciutat. També sabem que hi ha una noia molt atractiva, la model Teresa Llimpera, que es nega a marxar de la ciutat. Creo que yo no voy. ¿Cómo? ¿Qué dice? Me quedo. Lo he pensado y me quedo. Un policia que arriba a la ciutat per trobar el culpable d'un crim que encara no ha succeït. Usted está loco. He tenido que venir. Es un imbécil. Me limito a cumplir con mi deber. I un especialista que fa conferències amb unes idees força peculiars. Ahora quiero mostrarles unas diapositivas que nos ayudarán a comprender cómo las víctimas en potencia tienen una personalidad muy definida que permitiría su identificación a priori y su consiguiente reeducación antes de ser reintegradas a una sociedad de probables asesinos. Aquestes són les úniques pistes que tenim sobre l'argument del film. La pel·lícula es situa en un espai-temps aliè a l'espectador. Sabem que va passar alguna cosa a Londres, però no tenim més indicacions. No sabem el què ni el quan exactament. Coneixem també per la informació que ens van donant que el 1965 es va cometre un altre assassinat. Això ens parla d'un abans, però no si l'ara és molt més després que aquest 1965. Considerant que la pel·lícula es va estrenar el 1966, la manera en la que es parla d'aquest 1965 sembla força llunyà. La tecnologia i els objectes que apareixen poden ajudar els espectadors de l'època a reconèixer certa contemporaneïtat de l'acció en el seu moment. Però la introducció d'objectes fantàstics o futurístics acabaran produint una sensació qualcom estranya o sinistra per fer servir un terme de caire freudià. Miriam se pasa horas enteras contemplándolo. ¿Verdad, Miriam? Sí. Es frío. Frío y consecuente. Me gusta. Persuade, pero no sirve. Sirve. Y nunca se detiene. Nunca. Es como esas personas que viven eternamente el mismo día. La ciutat com a espai físic també apareix filmada d'una manera que la fa distant a l'espectador, negant gairebé d'una manera insistent qualsevol possibilitat de reconèixer Barcelona. No hi ha gairebé plànols típics panoràmics i quan els veiem la nostra atenció es dirigeix cap a una altra cosa. No apareixen explícitament edificis icònics que permetin veure Barcelona. Les zones residencials són suficientment anònimes com per favorir la idea de que es pot ser qualsevol ciutat. Les zones històriques, com els carrers de Ciutat Vella, estan filmades mitjançant plànols no massa oberts, de manera que limiten la percepció i el reconeixement dels llocs, creant sempre la idea d'un espai altre, que, a més, enfatitza pel fet que la ciutat està sempre deserta i no hi ha cap representació de la vida del carrer o del teatre del món a través del bullici de la ciutat moderna. Amb una mica d'atenció es pot reconèixer el carrer Paradís, amb la Unió Excursionista al fons, els accessos a Sant Felip Neri, però fins i tot els voltants de la catedral i del Palau de Generalitat estan filmats de tal manera que mai mostren la façana principal ni cap tipus d'element simbòlic.
Señorita, señorita, señorita. ¿Me haría el favor de la hora? Es tracten sempre de peces fragmentàries que trossegen la ciutat fins que perd qualsevol tipus de versemblança. La continuïtat de l'espai queda també alterada al llarg del desplaçament dels personatges. L'únic element unificador és sempre l'absència, absència de gent o absència de so. Aquells que coneixen Barcelona o aconsegueixen conèixer-la a través de les imatges trobaran la incoherència i la alteritat del recorregut. Ara estem al passatge del crèdit, ara als voltants de la catedral, acte seguit al solar del que serà la tèrmica de Sant Adrià a la desembocadura del Besòs. Els noms dels carrers i dels districtes queden desvirtuats, convertint-se en meres condemnades abstractes. Es diu en un moment, la ciutat es divideix en dues zones, l'alta i la baixa, i alhora aquesta es divideix en dues parts, la dreta i l'esquerra. O, en una altra ocasió, parlant d'una casa que es troba al vèrtex 7 i 8. Aquesta abstracció numèrico-administrativa deixa la ciutat despullada dels seus símbols i de la seva història. Recordem que la nomenclatura dels carrers és en realitat un exercici de simbolització de l'espai urbà de la ciutat, plena de referències històriques, religioses, personatges o institucions. Per això, precisament, durant la Segona República es van eliminar noms monàrquics i religiosos del nomenclàtor de la ciutat i en van fer d'ús d'altres noms laics o referències republicanes. La plaça de Sant Jaume era la plaça de la República. De la mateixa manera, amb l'arribada del franquisme, es revertiran tots els noms i es posaran de nous. La Diagonal passa a ser l'avinguda Generalissimo Franco, la Gran Via de les Corts Catalanes, l'avenida de José Antonio Primo de Rivera. I una altra vegada passarà el mateix amb l'arribada de la democràcia i la recuperació dels noms originals. Constantment estem reescrivint els noms dels carrers de Barcelona, depenent dels valors i dels interessos de la societat del moment. Quan es va començar la construcció de l'Eixample, l'Ajuntament de Barcelona li produïa horror el fet de que en el projecte del Cerdà els carrers estiguessin indicats amb lletres i números. Imagineu-vos, com Nova York. Va ser doncs que una comissió encarregà a Víctor Balaguer la selecció de noms per dotar la nova ciutat del Pla d'una simbologia i d'uns valors afins a la societat. Així que la negació explícita a la pel·lícula de l'ús dels noms propis en aquesta altra Barcelona converteix l'espai urbà en un espai totalment neutral i sense cap referència possible, ni històrica ni política. Aquest exercici forçat i portat al límit d'ocultament de la realitat o de construcció paral·lela i onírica de la realitat, en certa manera confirma la sentència i posicionament de Joaquim Jordà, teòric de l'Escola de Barcelona, quan a la Mostra Internacional del Nuevo Cinema de Pesaro el 1967 digué «Si no nos dejan ser Víctor Hugo, seremos Mallarmé». És a dir, si no podem parlar ni mostrar la realitat, farem poesia d'avantguarda. Menudo tostón la película esa. ¿Cómo dices que se llama? Neorrealista. No sé qué gusto encuentran en sacar a la luz la miseria. Con lo bonita que es la vida de los millonarios. Eso dice. Durant la primera meitat dels anys 50, els joves directors de cinema o estudiants tant de Madrid com de Barcelona es senten profundament impactats per les produccions del cinema neorrealista italià. Aquest esdevé un exemple de com el cinema, sense ornaments ni artificis, podia ser testimoni del moment humà. Per fer servir les paraules de Juan Antonio Bernem, al 1956. Al ladro! Aquell cinema que venia d'Itàlia marcava un camí a seguir i omplia d'esperança els joves realitzadors. Hem de considerar que el cinema que s'estava realitzant a Espanya en aquells moments i des de la fi de la Guerra Civil estava sota el control del règim. Era doctrinador, conservador, catòlic, patriòtic, històric i representava una falsificació de la realitat a través d'una idealització de la dita vida nacional. Estrella de plata les guió en su camino y así llegaron los tres reyes magos hasta el portal donde acababa de nacer nada menos que el hijo de Dios. ¿Y por qué nació en un portal? Pudo nacer en un palacio, pero quiso nacer así. Nació pobre como el que más de vosotros y sufrió mucho más que todos. ¿También porque quiso? También. Murió para redimirnos. Para que todos los hombres fuesen buenos.
Per al franquisme, el cinema era perillós, com qualsevol altra cosa que pogués actuar sobre les masses. Però el cinema especialment ho era pel seu atractiu i capacitat per manipular i alterar més fàcilment la ment del poble. Recordem els personatges de la pel·lícula de la setmana passada, Los Atracadores. Este es el compare Cachas. Lo importante en esta vida es tener buenas cachas. ¡Vaya! Es un soñador. Cualquier día matará a alguien o se lo cargarán a él. ¿Qué importa? La vida es tan aburrida. Per als cineastes crítics amb la situació social i política del país, alguns d'ells relacionats amb el Partit Comunista Espanyol, el cinema realista o verista es podria convertir en una eina, no per a l'adoctrinament de la dictadura, sinó que es posa al servei de la societat i de la veritat. Fruit d'aquest pensament són les obres de Luis García Berlanga, Bienvenido, Mr. Marshall, de 1953. Vecinos de Villar del Río, como alcalde vuestro que soy, os debo una explicación. Y esta explicación que os debo, os la voy a pagar. Que yo, como alcalde vuestro que soy, os debo una explicación. Y esta explicación que os debo, os la voy a pagar. Un momento, jefe. Porque yo, como alcalde vuestro que soy... Yo no sé si os habréis enterado que el señor alcalde... Oiga, señor alcalde, cállese. Déjeme a mí. Ojos Antonio Bardem, Muerte d'un ciclista, del 1955, que aconsegueixen representar i mostrar la realitat i sobreviure a la censura i al control. Als 60 i coincidint amb un procés d'apertura del règim cap a l'exterior, arriba José María García Escudero al càrrec del director general de cinematografia, que posarà en marxa tota una sèrie de transformacions dins de la regulació de la censura. La novetat la trobem més enllà de les normes que s'estableixen. García Escudero entén que el cinema, a banda de ser una eina de control de les masses, és també un medi de promoció del país cap a l'exterior. Aquesta normalització de la censura és la que donarà lloc a l'aparició del dit Nuevo Cine Español, un cinema que en certa manera no és perillós des del punt de vista local i que alhora no deixarà en evidència el país quan es presenti en festivals o a mostres internacionals. No obstant, aquesta normalització de la censura, per alguns directors, es veurà com un corsé i una limitació que continua inevitablement falsejant la representació de la realitat. Els realitzadors patiran una tensió constant exercida tant sobre el guió com sobre el muntatge final, que acabarà produint talls, obligant-se a posar veus en off per evitar qualsevol tipus d'ambigüitat, alterant així el sentit original de moltes pel·lícules. Tot i que existeix una norma, els seus punts són tan amplis que això dona base a una lliure interpretació per part dels tècnics de la censura, però alhora afavoreix els instants de, diguem-ne, transgressió dels directors que volen trobar quin és el límit elàstic i fins a quin punt és realment possible mostrar la realitat tal i com és i no com la dictadura vol que sigui. A principis dels anys 60, els realitzadors catalans que més endavant formaran el que es considera l'Escola de Barcelona, com Joaquim Jordà o Jacinto Esteve, estan fent aquest tipus de cinema que busca mostrar la realitat a través de formes gairebé documentals. I ho intenten fins que arriben a la conclusió de que el realisme no només no és possible, sinó que és inútil. Que el cinema realista, com a forma de crítica en aquestes condicions de censura normalitzada del país, no funciona. A la mateixa conclusió arribaran altres directors, com Jorge Grau i Vicent Aranda, aquests influïts no ja pel neorealisme italià clàssic, sinó per pel·lícules de Michelangelo Antonioni i per les realitzacions que s'estaven produint a França en aquell mateix temps sota l'escola de la Nouvelle Vague. La frustració que li suposa a Vicent Aranda la manipulació que la censura, amb un tall només, fa sobre la seva òpera prima, Brillante Porvenir, del 1965, seran el cop decisiu per arribar a la conclusió de que cal cercar una alternativa. Fata Morgana, filmada just després, serà aquesta renúncia a qualsevol pretensió de realisme. Si no nos dejan ser Víctor Hugo, seremos Mallarmé. Joaquim Jordà va dir en un article de la revista Destino al 1967: en España hay dos cines posibles, uno que mira hacia atrás y que explica qué somos y el otro que explica nuestro presente e intenta ver cómo podíamos ser. El primero se hace en Madrid, el segundo en Barcelona.
Aquesta frase en realitat reescriu una idea que apareix a la poètica d'Aristòtil, quan aquest distingeix la història de la poesia. La història narra el que ha succeït, la poesia el que podria succeir. Diu Aristòtil, la funció del poeta no és narrar el que ha succeït, sinó el que podria succeir. Així que mentre a Madrid es fa història i es narra el que passa intentant fer realisme, a Barcelona es practica una forma alternativa. S'està fent, literalment, cinema-poesia. Un cinema-poesia que farà ús d'altres eines properes al llenguatge del surrealisme o fent ús d'elements que provenen del món del còmic o de la publicitat i que fuig de tota pretensió de realisme. Moltes gràcies per la vostra atenció i recordeu passar al següent link per poder visionar la pel·lícula de Fata Morgana.